Bé, bona tarda i moltes gràcies per ser aquí en aquest acte organitzat des de la secció de Filosofia de l'Ateneu Barcelonès. Veureu, era costum de la casa que cada any, al voltant de Sant Jordi, cada secció organitzés un acte que tingués una certa relació amb la lectura. Però des de la secció de Filosofia vam pensar que ja s'organitzaven prou actes i prou activitats culturals sobre el sentit de la pròpia cultura i que potser estaria bé pensar alguna altra cosa que no aquests temes que sempre comencen i acaben en ells mateixos, no? I d'alguna manera vam pensar que estaria bé convidar algú que comentés una obra que s'ha llegit molt, s'ha traduït, s'ha interpretat des de fa molts segles i anteriors als nostres, no? I vam pensar que estaria bé portar un hel·lenista que ens comentés una tragèdia que es comenta des de fa més de 25 segles. Sobre l'Antígona circula una simplificació molt còmoda. El relat, el tòpic, diu es tracta d'una dona noble que combat un tirà per trencar una llei injusta. Això diu el relat, diguéssim, més general que circula. Llavors la meva pregunta és si els papers estan tan clarament repartits, si és una dona noble contra un tirà, si són unes causes nobles contra una tirania, aleshores, si són les lleis del cor, que són bones perquè són les lleis del cor contra les lleis de la ciutat injustes, aleshores, perquè és una tragèdia. No? Seria més aviat, si planteja només un dilema moral, seria més aviat un problema modern, un drama modern. Aleshores, a part d'aquesta simplificació, potser també al voltant de l'Antígona passa que s'ha llegit molts segles després. I clar, això fa que no se sàpigui si els autors que l'han llegit molts segles després quina relació guarden amb el text original ni amb com la volia presentar Sòfocles, no? Kierkegaard, per exemple, que se n'ha ocupat molt de l'Antígona i la presenta com el paradigma de la culpa heredada. Doncs vés a saber si la culpa de Kierkegaard, passada per segles i segles de cristianisme, per la reforma protestant, pel romanticisme, per Nietzsche, quina relació guarda la culpa de Kierkegaard amb el que volia presentar Sòfocles. Aleshores, per parlar, diguéssim, una mica, per posar una mica de llum a totes aquestes simplificacions i a aquestes ucronies, doncs hem convidat el Raül Garriga Sait, que el Raül Garriga Sait ha traduït Plató, Goethe, Rilke, Papadiamandis, ha escrit el pròleg a la seva traducció al català, ha traduït Bauman, Sloterdijk, i l'última traducció que ha fet és el Leviatan i altres narracions de Joseph Roth que ha publicat amb Còmplices Editorial. És el responsable tècnic de la col·lecció Bernat Metge de clàssics grecs i llatins, ha escrit l'assaig al gos cosmopolita i 2 espècimens més a contravent i fa poc s'ha editat la seva tesi doctoral que segueix el rastre d'Èsquil en von Humboldt i en Carles Riba. Això pel que fa a ell. Pel que fa a qüestions tècniques, doncs ara mateix són les 7:10. El Raül farà la seva conferència i després obrirem un torn de paraula. Estaria bé no acabar massa més tard de 8:45 i només demanar-vos, sisplau, que si podeu posar els mòbils en silenci per respecte elemental al ponent i a la resta de públic, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies a tu i a l'Ateneu per convidar-me a ser aquí en aquest lloc fantàstic. Estic molt content de ser avui amb vosaltres. Aquests últims mesos, per aquesta conferència i per altres circumstàncies, he tornat força a la tragèdia grega i he tornat a rellegir l'Antígona després de molts anys de no dedicar-m'hi, concretament a aquesta tragèdia. I m'ha passat una cosa que diria que no em passa gaire sovint, que és que cada setmana totes les meves idees sobre l'Antígona s'ensorraven i n'apareixien unes altres de diferents. I de fet diria que encara avui les meves opinions sobre l'Antígona canvien molt ràpidament. Per tant, el que els oferiré avui és una imatge del lloc on em trobo, per dir-ho així, tenint en compte que és un lloc segurament una mica inestable. I a més també m'ha passat que últimament, quan he parlat amb gent o davant d'un públic de l'Antígona,
sempre de la interacció amb el públic n'han sortit idees especialment convincents i espero que avui també pugui passar això després de la conferència. Bé, començaré amb un nom inevitable. Cap a la dècada de 1820, a les classes que impartia davant un públic entusiasta a la Universitat de Berlín, el filòsof Friedrich Hegel es va referir diversos cops a l'Antígona de Sòfocles. Sabem que en parlava amb reverència i que la col·locava al cim de l'art universal. En aquelles classes retornava una vegada i una altra una interpretació que s'expressa en diversos llocs de l'obra de Hegel, però que potser s'expressa amb més claredat que en cap altre lloc en les lliçons sobre filosofia de la religió. En aquesta interpretació, Hegel veia en la tragèdia la col·lisió entre el dret de l'Estat, d'una banda, encarnat en Creont, i de l'altra, cito, l'amor familiar, allò que és sagrat, íntim i pertany al sentiment, raó per la qual també s'anomena llei dels déus subterranis. Cadascuna d'aquestes dues parts en conflicte, el dret de l'Estat i l'amor familiar, té la seva justificació, segons Hegel. Tant Creont com Antígona tenen raó a la seva manera, però només a la seva manera. I per la seva parcialitat, justament, tots dos cometen injustícia. I per aquesta raó, diu Hegel, és contra la parcialitat de cadascú que s'alça la justícia i els castiga. A les edicions canòniques de les lliçons de Hegel d'aquests anys 20, que de fet són textos reconstruïts a partir d'algun manuscrit de Hegel de vegades i apunts dels alumnes, per tant presenten una imatge que ha estat discutida i que s'ha de discutir. Bé, en aquestes edicions Hegel diu poc més que això, o la veu d'ultratumba de Hegel. I aquesta, de fet, és la interpretació que va quedar més sòlidament fixada en la memòria de la posteritat immediata de Hegel. Potser hi ha una certa ironia en això. De fet, pensem, Hegel és el filòsof que havia començat desenvolupant el seu pensament propi, criticant les oposicions formalistes dels seus predecessors. Era un filòsof que en la fenomenologia de l'esperit havia parlat de l'Antígona i n'havia parlat en termes força més complexos que aquests. Doncs bé, és irònic en certa manera que aquest filòsof quedés glaçat als ulls dels successors en aquesta interpretació esquemàtica de l'Antígona com un conflicte entre el dret de l'Estat d'una banda i l'amor familiar de l'altra. En aquestes lliçons que impartia Hegel, de fet, Hegel continuava un procés que s'havia iniciat aproximadament 3 dècades enrere, amb les primeres reflexions de l'idealisme alemany sobre la tragèdia. En aquest context, la tragèdia grega havia deixat de ser un gènere literari i havia passat a ser una experiència filosòfica, una experiència existencial, en podríem dir, fins i tot. Més que textos dramàtics concrets, aquí, en aquest context, el que ocupava el primer pla era el que ells anomenaven das Tragische, el tràgic com a tal, una essència que podia articular moments històrics però que tenia una validesa transhistòrica. I aquesta reflexió filosòfica sobre la tragèdia considerava indissociables de la tragèdia dues nocions. D'una banda, el conflicte i de l'altra, els conceptes generals. El tràgic consistia en un conflicte entre conceptes generals. Això ens pot semblar natural, ens pot semblar inevitable. I justament per això, perquè ens sembla natural i inevitable, cal recordar una cosa. Quan els grecs antics se serveixen de l'adjectiu tragikos, tràgic, no fa mai aparició la idea d'un conflicte entre principis abstractes. De fet,
Gairebé no treu cap ni la noció de conflicte. A un grec antic, la paraula tràgic el feia pensar en les idees de solemnitat, de sofriment, de pompositat verbal. En el viatge de la Grècia antiga a l'Europa moderna, de Tragikos a d'Astragice, no sembla d'entrada que s'hagi conservat cap bri de sentit. A aquest esquema de l'idealisme alemany no hi ha cap tragèdia antiga que s'hi adapti amb més facilitat que l'Antígona. Per alguns lectors, de fet, aquest fet, que l'Antígona aparentment s'adapti també a l'esquema, fa la tragèdia sospitosa de tenir poc interès literari. De fet, si només serveix per arribar a un esquema filosòfic, la literatura és un instrument auxiliar, prescindible, innecessari, sempre serà més raonable mirar d'entendre directament l'esquema que no pas perdre's entre detalls irrellevants. D'altra banda, però, hi ha tota una altra tradició que no està completament separada d'aquesta, però sí que forma una línia pròpia, la dels intèrprets literaris de l'Antígona, que almenys des de fa un segle han rebutjat taxativament la rellevància d'aquest esquema hegelià que comentava al començament. Però de tota manera l'esquema persisteix amb diverses variants. De fet, aquests dies es pot veure al Museu d'Arqueologia de Catalunya una exposició on el xoc entre Antígona i Creont es presenta com el conflicte entre legitimitat i legalitat, que de fet es presenta d'una manera molt semblant a com l'Anna explicava l'Antígona fa un moment. De fet, la concepció del tràgic promoguda per l'idealisme alemany jo diria que impregna qualsevol lectura nostra de les tragèdies antigues. Carles Riba, en la seva traducció de Sòfocles, el pròleg a l'Antígona, ell que tenia d'una banda una consciència extrema de la tradició i de l'altra una sensibilitat literària extrema també, explica aquesta tensió amb una frase que diu: el drama, es refereix a l'Antígona, és construït sobre un conflicte de principis, però es desenrotlla en la concretesa més pura. Bé, hi ha intèrprets que llegeixen l'Antígona sense interessar-se per la tradició de la filosofia de la tragèdia. N'hi ha que s'interessen per la filosofia de la tragèdia sense llegir l'Antígona. Avui, més que reprimir l'esquema d'entrada, jo el que voldria fer és prendre l'esquema rebut de la tradició com a guia per rellegir la tragèdia de Sòfocles, esforçant-me a passar de la reflexió abstracta a la vivacitat dramàtica. I miraré de respondre dues preguntes. La primera és com es manifesta el poder de Creont. La segona és quines són les raons d'Antígona. Faig una consideració prèvia. Un tret de la tragèdia grega era l'austeritat escènica. Amb això vull dir que bona part de les accions dels personatges no representaven davant els ulls dels espectadors, sinó que les explicaven altres personatges. S'ha dit que era un teatre de la paraula. Assistir a una representació de la tragèdia no era tant veure un espectacle, que també hi era, aquest element hi era, però no era tant això com imaginar-se el món que dibuixaven les paraules anunciades pels actors. A l'Antígona hi ha una cosa omnipresent que no es veia al teatre. I gairebé tots els personatges hi fan referència algun cop. Aquesta cosa és el cos de Polinices que es descompon a les portes de la ciutat. I s'insisteix justament en això, que es descompon. El guarda que el vigila remarca fins i tot que el cadàver fa pudor. I es parla també dels gossos i els ocells que s'hi acostaran per devorar-lo. La putrefacció d'un cadàver, especialment del cadàver d'un guerrer, era un fet ple de ressonàncies en la literatura grega. Tots recordareu com comença la Ilíada, evocant els troians que Aquil·les va fer presa de gossos i de tots els ocells. La desfiguració del cos era una infàmia, naturalment, per al mort i per als seus familiars, i era també, en la Ilíada, el pitjor mal que els guerrers podien desitjar als seus enemics. Desfigurar el cadàver era destruir l'enemic d'una manera radical, privar-lo del seu honor físic.
És el que fa Aquil·les amb el cadàver d'Hèctor, arrossegant-lo al voltant de Troia i deixant-lo irreconeixible. Però el fet també és execrable quan es deu a causes naturals. Després de la mort de Pàtrocle, per exemple, Aquil·les confessa que té por que les mosques desfigurin el cos del seu amic. Crec que podem entendre aquesta por. No fa gaire, de fet, hem vist, per exemple, soldats iazidites que recuperaven els cadàvers dels civils executats pel pretès estat islàmic a fi de donar-los un enterrament digne. El cos de Polinices, doncs, es descompon. Els ocells hi picotegen. Els gossos comencen a ensumar-lo. En el punt d'inflexió de la tragèdia, en el discurs de Tirèsies, aquest cos putrefacte farà un paper fonamental. Ja hi arribarem. De moment el deixem on és, el deixem fora de l'escena. I ara intento respondre la primera de les dues preguntes que he formulat. Com es manifesta el poder de Creont? El nom de Creont significa el poderós. I al començament tot quadra. Creont és el nou sobirà de la ciutat, de Tebes, l'endemà de la mort de Tèocles i Polinices, els fills d'Èdip. Antígona, quan apareix al començament de la tragèdia, l'anomena general. L'anomena general perquè Creont encara està efectivament al capdavant d'una ciutat en armes. Creont, per tant, no ha usurpat el poder d'una manera il·legítima. L'ha obtingut perquè era l'únic mascle viu de la família regnant. El sobirà Creont assenyala que Tèocles i Polinices s'han fet, diu, autors i víctimes alhora d'un atac de fratricidi. I ell es presenta a si mateix com un governant segur, saludable, que se sent lliure de tota pol·lució religiosa. I en la seva primera aparició, Creont fa un discurs molt cèlebre sobre la fidelitat a la pàtria, que ell posa per davant de la fidelitat a persones concretes. Aquest discurs, que en la percepció d'algun lector modern pot sonar intimidatori, de fet, podia ser compartit per bona part del públic original. Pèricles, el gran Pèricles, a qui Atenes devia bona part de la seva glòria, i que seia en un lloc privilegiat en el teatre, en el moment en què representava Antígona, com les altres tragèdies, Pèricles havia fet discursos molt semblants al de Creont, en els quals deia que la fidelitat a la pàtria era més important que la fidelitat a persones concretes i que era de la fidelitat a la pàtria que sortia l'amistat entre les persones concretes. Però alhora hi ha alguna cosa més. El cor de tebans fidels reconeix a Creont el dret d'usar tota llei tant sobre els morts com sobre els vius. I més endavant, en la tragèdia, ens assabentem que el poble no gosa fer-li retrets. El seu poder, doncs, intimida i presenta certament alguns trets tirànics. Potser, doncs, d'entrada diríem que el poder de Creont és problemàtic per excés, però no pas per defecte. Potser. Dic potser perquè l'entrada de Creont és imponent, però des del començament passen coses desconcertants amb aquest poder. Així que Creont ha proclamat oficialment que està prohibit retre honors al cadàver de Polinices, es produeix una estranya ruptura estilística i un poder al capdavall també és un estil. De la solemnitat del discurs de Creont es passa a la xerrameca d'un guarda que es cargola de por davant el sobirà, d'un guarda que descriu les seves pròpies vacil·lacions, el seu terror a ser castigat i que abans d'explicar res, abans de comunicar cap notícia, diu, com els nens, no he sigut jo. La notícia que porta aquest personatge insignificant és, com sabem, que la primera ordre que ha donat Creont acaba de ser transgredida. De fet, l'escena suggereix que l'ordre ha estat transgredida just mentre el sobirà la pronunciava. Així comença l'accés de Creont al poder, formulant una ordre que és transgredida en el mateix moment, o potser fins i tot abans, de la seva pronúncia oficial. Com tot poderós davant un desafiament, Creont necessita un enemic lògic, un enemic plausible, un enemic que el justifiqui, un enemic que s'hi oposi i que s'hi resisteixi.
Creont el busca de seguida, el busca amb una pregunta, però s'equivoca ja en el moment de formular aquesta pregunta. Diu, quin home ha tingut aquesta audàcia? La malícia amb què està construïda l'escena és deliciosa a partir d'aquest moment. El Corifeu, el cap del cor, que pressent que en l'enterrament simbòlic ha actuat la mà dels déus, diu això, perdó, que pressent que en l'enterrament ha actuat la mà dels déus, i Creont s'enfurisma i sospita que tramen un complot contra ell. Creont s'abranda, s'inflama, amenaça de penjar-los a tots si no li diuen qui l'ha desobeït, i novament, enmig d'aquest discurs, enmig de la seva veu autoritària i tronadora, aquesta veu és interrompuda per la por còmica del guarda, que diu: em permetràs de dir un mot o faig mitja volta així i me'n vaig? La ruptura d'estil és dramàticament molt expressiva. Creont, naturalment, s'exaspera. No solament algú ha transgredit la seva ordre, sinó que el més insignificant dels seus súbdits li fa perdre els papers. Però la humiliació de Creont no s'acaba aquí, a la fi del primer episodi. El guarda se n'ha anat assegurant que no tornarà més. Podem imaginar-nos l'alleujament del sobirà. Però a l'inici de l'escena següent, Creont, que surt novament del palau, es torna a trobar justament aquell guarda irritant. I ara aquell guarda irritant li porta Antígona, atrapada en l'acte de retre honors fúnebres al seu germà. Cal pensar l'enormitat del fet. Creont, l'oncle d'Antígona, no és solament el seu sobirà, sinó que també, després de la mort d'Èdip, de Tèucles i de Polinices, és el cap de la seva família. Per tant, Antígona desballesta la seva doble autoritat, com a cap de la ciutat, com a cap de la família. Fins ara, Creont havia aconseguit manar poc. Ara encara es revela més impotent. I la cosa no s'acaba aquí. He dit que tot poderós qüestionat necessita un enemic que s'hi oposi, que s'hi resisteixi, perquè ell pugui rebel·lar-se amb tot el seu poder. Però a Creont no li és concedida ni aquesta gràcia. Antígona respon dòcilment totes les preguntes que li fa Creont. Antígona accepta el càstig. Antígona desitja el càstig. Dins el cor de Creont ja no se sap si pesa més la indignació o el desconcert. De tota manera, ara el sobirà té realment l'oportunitat de manar, de castigar la desobediència. I en lloc de respondre a les paraules solemnes d'Antígona, que comentaré més endavant, Creont la condemna a mort a ella i a la seva germana. Tot seguit, però, arriba Ismena, la germana suposadament covarda, i resulta que Ismena també vol ser castigada per Creont. De fet, davant el sobirà, les dues noies, Antígona i Ismena, es barallen per veure qui té més dret a rebre el càstig. Creont passa del desconcert a l'estupefacció. Aquestes dues noies, diu, jo us dic que l'una acaba de tornar-se boja i l'altra ho és, d'ençà que va néixer. Però bé, al capdavall, Creont ha aconseguit exercir mínimament el poder. S'emporten Antígona i Ismena dins el palau per lligar-les. Només que ara hi ha un altre problema. Ara apareix Èmon, el fill de Creont, promès d'Antígona, i es disposa a soscavar encara més la seva autoritat com a pare. Creont insisteix que farà matar Antígona i intenta calmar-se a si mateix fent un discurs sobre la necessitat d'obeir sempre els pares i els governants. Èmon li fa advertiments contra l'orgull excessiu i li explica que el poble dona la raó a Antígona i li demana que cedeixi. I amb aquesta intervenció, Èmon aconsegueix que Creont es manifesti de la manera més tirànica. Arriba a dir, la ciutat no pertany de llei al seu amo. Creont, que s'havia enfurismat davant el guarda, que s'havia tornat a enfurismar davant Antígona, encara s'enfurisma més davant el seu fill. Exclama que farà portar Antígona i la farà matar allà mateix. Perdó. Però aleshores comença a passar una cosa extraordinària. Èmon se'n va i el Corifeu pregunta a Creont si pensa matar totes dues germanes. I el sobirà respon que només en matarà una, Antígona, la que ha comès la infracció, i no només això, sinó que no farà lapidar Antígona al mig de la ciutat, que era el càstig previst inicialment,
segons Antígona mateixa, sinó que la deixarà morir tancada en una cova ben allunyada de les cases. Sense donar cap motiu per fer-ho, Creont ja ha començat a fer-se enrere. Per sota de la contundència de les seves paraules ara s'intueix una enorme inseguretat. Creont doncs es fa enrere en 2 punts essencials. Només matarà una germana i alhora reconeix que apedregar en públic Antígona hauria estat una taca per la ciutat. Però bé, almenys sembla que Creont finalment ha donat una ordre precisa que es complirà. Tots els seus discursos grandiloqüents a la fi s'ompliran de contingut. O potser no, perquè immediatament entra Tirèsies. Creont sent un calfred. Tirèsies fa el discurs més gràfic i terrible de tota la tragèdia. Recordem, com he dit al començament, que el cadàver de Polinices es descompon a les portes de la ciutat, fora de l'escena, a l'espera que Sòfocles en faci l'ús dramàtic més eficaç. I ara ha arribat el moment. Llegeixo una part del discurs de Tirèsies. Jo seia al seti antic, des d'on miro els ocells, que m'era port de tot averany, i sento una remor desconeguda d'ocells que xisclen amb un desfici sinistre i ensalvatgit. S'esqueixaven els uns als altres amb les urpes, a mort, me n'adonava. El soroll de les ales no era pas obscur. De seguida, atemorit, provo de fer sacrificis als altars encesos. De les víctimes, però, no s'encenia el foc de fest, sinó que damunt la cendra, podrint-se, es descomponia el suc de les cuixes, fumejava, crepitava. I aquesta malaltia és pel teu designi, s'adreça a Creont, aquesta malaltia és pel teu designi que la sofreix la ciutat. Tots els nostres altars i els nostres fogars són plens de la menja que els ocells i els gossos han arrencat del pobre fill d'Èdip, caigut a la batalla. I aquí aquell cadàver que estava fora d'escena apareix en forma d'entranyes escampades pels altars. Tirèsies evoca un món desencaixat. La relació entre els homes i els déus ha estat pertorbada. La putrefacció del cadàver s'ha estès a tota la ciutat. S'ha trencat, doncs, la comunicació ritualitzada entre homes i déus en el sacrifici. Tirèsies diu que cal posar-hi remei, que l'obstinació no porta enlloc. Pregunta, quina proesa és matar un mort per segona vegada? De primer, Creont es resisteix a Tirèsies. I no és fins que Tirèsies l'avisa que aviat perdrà el fill, que hi haurà gemecs d'homes i dones a la seva pròpia casa i que els enemics s'agiten per la pudor impura que els arriba, que Creont cedeix. Finalment, Creont acaba demanant consell als ancians del cor. Per tant, el tirà finalment es rebaixa a escoltar la veu del poble, admetre, si volem dir-ho així, la democràcia. I, cosa novament extraordinària, el Corifeu dona una ordre directa que ell s'afanya a executar. L'ordre del Corifeu és: vés, treu la noia del cobert on és, sota terra, i funda una tomba al mort abandonat. Fins a aquest punt, doncs, Creont encarna el poder efectiu. Aterrit per les amenaces que pesen sobre la seva família, amb el pressentiment de perdre-ho tot, obeeix l'ordre d'un súbdit, una ordre que revoca les úniques decisions que ha pres com a sobirà. I no s'ha acabat encara. Sòfocles encara reserva una altra humiliació, amb una astúcia dramàtica que regira l'espectador per dins. El Corifeu, com heu vist, dona 2 ordres a Creont: alliberar Antígona i enterrar el mort. Alliberar Antígona i enterrar el mort. Creont obeeix, però inverteix la seqüència. Primer va enterrar el mort i després a alliberar Antígona. I potser és una decisió sensata. Primer cal complir amb els déus i després amb els homes. Però justament perquè Creont vol complir primer amb els déus, que tot acaba malament. Mentre ell enterra Polinices, mentre fa el ritual salvador, Antígona té temps de suïcidar-se dins la cova. Quan Creont hi arriba, el seu fill Èmon, fora de si, intenta clavar-li l'espasa i després es mata a si mateix. L'enterrament de Polinices, per tant, és l'únic cop que Creont ha actuat amb les seves pròpies mans, amb pietat i seny en tota la tragèdia. És l'únic cop que ell ha intentat executar realment una decisió. I el resultat és aquest: la mort del seu fill,
el suïcidi de la seva dona Eurídice, la destrucció de la seva família. I ara ens podem preguntar, aquest Creont humiliat per tots costats, amb una arrogància que és només la màscara de les vacil·lacions, enganyat per la sort de la manera més cruel, aquest Creont pot representar el dret de l'Estat, d'alguna manera? Tiro una mica enrere. Potser m'he saltat alguna cosa, de fet. Potser si mirem els discursos de Creont de més a prop hi podem trobar alguna mena de raonament lògic, per dir-ho així. Potser Creont defensa una doctrina coherent i el que passa és que no sap fer-ne el motor dels seus actes. Creont, de fet, com he dit, comença afirmant el qui davant la seva pròpia pàtria fa passar l'amic que estima, aquest home jo el compto per no res. I el seu fill Èmon li suplica que no tingui sempre una manera absoluta, un caràcter únic i immutable, al·ludint, sembla, a la seva voluntat d'exercir el poder absolut. Per tant, algú que defensa la fidelitat a la ciutat per sobre de tot, per sobre de qualsevol altra filia, de qualsevol altre lligam amb ningú, potser sí que representa l'Estat. Però provo de concretar una mica més. Fixem-nos en com parla Creont. A l'inici del seu Parlament, del Parlament programàtic, aquest Parlament en el qual diu que el lligam amb la ciutat ha d'estar per damunt de qualsevol altre, en aquest Parlament passa una cosa curiosa. Creont comença exposant la genealogia dels reis de Tebes i justifica el seu poder, literalment, per dret de parentiu amb els morts. La ironia, de moment, només s'insinua. Els lligams de parentiu són la base del poder polític que relega els lligams de parentiu a un segon pla, prohibint l'enterrament de Polinices. Després de recordar que els enemics de la terra no els podem considerar amics, això és el que diu Creont, i que és de la salvació de la ciutat que sorgeixen els amics, Creont comença a baixar els detalls i diu els 3 versos següents. És amb aquests principis que engrandiré la ciutat i en són germanes les ordres que he pregonat avui. Els ciutadans, en són germanes les ordres que he pregonat avui als ciutadans pel que fa als fills d'Èdip. És a dir, amb aquests principis engrandiré aquesta ciutat i d'aquests principis en són germanes les ordres que he pregonat avui. Veiem, per tant, que per expressar la coherència del seu discurs i dels seus actes, Creont recorre a la metàfora de la fraternitat. I ho fa l'endemà que 2 germans s'hagin mort l'un a l'altre i pocs segons abans de dir que un dels 2 germans ha de quedar privat de sepultura. De fet, des del començament a Creont les paraules se li omplen de calamitats. La xarxa del llenguatge ha començat a embolicar-lo i ja no se'n desfarà. Així, sembla lògic que allò que finalment faci cedir Creont al final no sigui la raó d'estat, sinó l'amenaça que la mort s'abatrà sobre un que és de les seves entranyes, diu Tirèsies. Per tant, Creont canvia d'opinió per defensar la seva família. De fet, ja gairebé ni recordem la solemnitat del poder polític que Creont s'esforçava a revestir a l'inici. Les esquerdes que s'obrien en el seu discurs amb aquesta ambivalència de les referències a la família s'han obert del tot i l'edifici s'ha ensorrat. El significat del seu nom, al final, el poderós, només és un sarcasme. Més endavant tornaré més breument sobre Creont, però ara voldria passar a la segona pregunta. Quines són les raons d'Antígona? D'entrada costa dir què significa el nom d'Antígona. La segona part, Gone, té un significat clar, remet a les idees d'engendrament, de llinatge. La primera part, per això, Antí, té significats molt diversos. Pot significar enfront de, en lloc de, també pot significar contra, com el nostre anti, però també pot significar semblant a, i el significat del nom és incert, semblant per llinatge, contra llinatge, desigual per naixement, de naixement superior. No es pot determinar exactament. I de fet, aquesta relació amb la gènesi familiar tan difícil de precisar potser reflecteix un tret d'Antígona. Antígona, que és l'heroïna, com sabeu, nascuda de l'incest i atrapada en una guerra fratricida. A l'inici de la tragèdia, que comença amb un pròleg dialogat entre Antígona i Ismena,
Antígona s'adreça a la seva germana i li diu: ignores que per als qui estimem venen desgràcies d'enemic? Ignores que per als qui estimem venen desgràcies d'enemic? El llenguatge és bèl·lic, naturalment. És un llenguatge semblant al que farà servir Creont, les paraules són semblants, però Antígona fa servir aquestes paraules d'una manera completament diferent. Per a Creont, com per al cor de tebans fidels, els enemics són els atacants, tots els atacants gloriosament derrotats, i els amics són els propis ciutadans. Per Antígona, l'enemic és el poder que ataca els estimats amb qui la uneixen lligams de sang, lligams recíprocs de deure i obligació. La ciutat, doncs, està en guerra amb l'exèrcit que ve de fora i Antígona està en guerra amb el sobirà que li impedeix enterrar el seu germà. L'edicte de Creont unifica el cos civil, aquest edicte que diu primer és la fidelitat a la ciutat. Aquest edicte unifica el cos civil i el contraposa als de fora, i en canvi Antígona trenca aquesta imatge del cos civil unificat perquè suposa el poder que la promou, però la trenca apel·lant únicament als lligams de sang. Antígona ja sap des del començament que el càstig per infringir l'edicte de Creont és la mort. I davant la indecisió d'Ismena, ella es proclama disposada a morir, perquè, diu, serà un orgull morir després d'enterrar el germà. S'anomena a si mateixa Antígona santament criminal, en una frase paradoxal típicament sofoclea, santa davant els déus, o sagrada davant els déus, o persona que ha fet actes sagrats davant els déus, seria més adequat, i criminal davant l'autoritat humana. Després d'aquest pròleg, Antígona fa dues aparicions i cadascuna d'aquestes dues aparicions té un gran discurs. El primer és el més cèlebre de tots i és el que Antígona diu just quan després Creont li ha preguntat si ha gosat transgredir aquestes lleis. Diu Creont que de fet no són lleis sinó que són una simple proclama. El comentaré amb una mica de calma, el llegeixo primer de tot, en llegeixo una part. Antígona respon: sí, he transgredit les teves ordres, la teva proclama. Sí, perquè no és pas Zeus que me les havia promulgat. I la justícia, que viu amb els déus subterranis, no ha fixat pas entre els homes aquestes lleis. I no creia que les teves proclames fossin tan fortes que un mortal pogués passar per sobre dels preceptes no escrits i immutables dels déus. Perquè no són d'avui ni d'ahir, sinó que viuen sempre, i ningú no sap quan van aparèixer. Jo no tenia pas intenció, per por del que pensés cap home, de pagar-ne davant els déus la infracció. A l'interrogatori que li fa Creont, doncs, que és un interrogatori jurídic, Antígona hi respon amb un llenguatge jurídic, amb un llenguatge que parla de preceptes, que parla de lleis, però un llenguatge jurídic que anul·la el llenguatge jurídic de Creont. Aquest és el primer gran discurs d'Antígona i de fet és el que l'eleva d'una manera més indiscutible. Antígona aquí sembla una heroïna de l'universal. Després hi ha un tens diàleg amb Creont en el qual ella pronuncia una frase que fins i tot fa pensar en l'Evangeli. En la traducció de Riba aquesta frase fa: no he nascut per compartir l'odi, sinó l'amor. Moments com aquests fan comprensible, en certa manera, la invocació, una invocació que no és del tot extravagant, que feia, per exemple, Thomas de Quincey. No és extravagant, vull dir que surten altres autors, però que Thomas de Quincey feia d'una manera especialment eloqüent l'any 1846. Adreçant-se a Antígona, deia: Santa pagana, filla de Déu abans que Déu fos conegut, flor del paradís un cop tancat al paradís, dama idòlatra i tanmateix cristiana. Bé, els 2 mil·lennis d'història cristiana pesen sobre totes les nostres lectures d'Antígona. Això és indubtable. El que ens hem de preguntar és en quina mesura li fan justícia. Faig un petit excurs. Tots recordareu una frase de l'Evangeli. Hi ha un moment que Jesús diu: jo no he vingut a portar la pau, sinó l'espasa. He vingut a separar el fill del pare, el fill a la filla de la mare, la nora de la sogra. Són instruccions als seus deixebles. És una frase
que m'estremeix cada cop que la llegeixo. Penseu, si teniu fills, això, en un Crist que els separa de vosaltres. O pensem en un altre moment. Hi ha un moment de l'Evangeli en què un deixeble diu a Jesús que abans de seguir-lo vol anar a enterrar el seu pare. I Jesús li dona una resposta que també és naturalment molt coneguda. Diu, segueix-me i deixa que els morts enterrin els seus morts. Bé, és justament perquè l'amor, crec, és justament perquè l'amor que predica Jesús és un amor incondicional, un amor sense exclusions, que pot trencar les relacions més íntimes i indiscutibles, que es pot enfrontar als lligams heretats. De fet, en aquests passatges de l'Evangeli permeten argumentar que en el nucli fundacional del cristianisme hi ha una violència potencial contra les formes de vida rebudes, contra l'ordre establert. De fet, naturalment, aquest amor evangèlic en la seva radicalitat és humanament insostenible i, de fet, tota comunitat es perpetua gràcies a les distincions heretades, gràcies a la força de la vergonya, que és una força alhora incloent i excloent, gràcies a la certesa que no tots els homes mereixen el mateix amor. De fet, això potser ho confirma la mateixa història del cristianisme amb la seva alternança entre períodes de reforçament de les institucions i intents de retorn a la puresa evangèlica. I crec que és una tensió que, sigui quina sigui la nostra relació personal amb el cristianisme, tots tenim molt present i, de fet, potser el papa actual l'encarna com ningú. Doncs bé, on volia anar a parar? Antígona afirma exactament el contrari que Jesús. El seu amor és un amor als parents de sang, una afirmació dels llaços no triats de la família, un reconeixement dels lligams rebuts que impliquen deures i obligacions. Això és el que significa filia aquí. Aquesta filia que traduïm per amor, perquè és realment difícil traduir-ho d'una altra manera, és una referència a lligams que impliquen deures i obligacions i lligams rebuts, a lligams que en la seva major part no són triats. De fet, Antígona no faria el mateix que fa per Polinices per qualsevol altra persona. Hem d'imaginar que la ciutat està envoltada de cadàvers d'enemics. Antígona no se'n preocupa. Antígona actua posseïda pels lligams de sang, que són una de les coses més excloents del món. I amb això no pretenc situar Antígona en una mena d'estadi moralment inferior. No, de fet, em sembla que estaríem tots d'acord que els lligams de sang continuen fent un paper central en la nostra societat. Pensem, per exemple, en el fenomen de les mares de lloguer, on tot el que es pot arribar a fer econòmicament, mèdicament, emocionalment, per tenir un fill biològic. El que afirmo és que Antígona actua com actua perquè el poder ataca una de les coses més misterioses i més presents que coneixem, que és la vinculació no voluntària amb els parents, la realitat d'uns lligams que res ni ningú no ens ha dictat, ni la nostra voluntat, i que semblen determinats pels déus i que a Grècia eren efectivament protegits pels déus. I ara arribo als 11 versos escandalosos de l'Antígona. En el seu segon gran discurs, l'últim discurs que fa abans de morir, després d'entonar uns cants de lament de gran tensió, la filla d'Èdip raona així. Perquè mai, ni si hagués estat mare de fills, ni si se'm descompongués un marit mort, no m'hauria pres aquest treball contra la voluntat dels ciutadans. I en quina llei em baso per dir això? De marit, si se m'hagués mort, en podria tenir un altre. I un fill d'un altre home, si hagués perdut el meu. Però amb la mare i el pare tancats a l'Hades, no hi ha manera que em broti mai cap germà. Carles Riba va escriure: aquí Antígona sembla de moment jugar-se tota la consideració d'heroïna que s'ha guanyat. Goethe veia en aquests versos un càlcul és la paraula que feia servir, indigne, i desitjava que algun filòleg demostrés que són versos espuris. Fins avui cap filòleg no ho ha pogut demostrar. Bé, en instants d'agitació diem coses que no pensem, però que tot i això apunten a una cosa real, important. En les situacions dramàtiques de Sòfocles pot passar el mateix. D'una banda, Antígona repeteix un sil·logisme o una argumentació, no és ben bé un sil·logisme potser, que ja trobem en l'obra d'Heròdot. Aquest raonament de podria tenir un altre fill, podria tenir un altre germà, podria tenir un altre marit, però no podria tenir un germà un cop morts els pares.
En un moment d'impotència, doncs, Antígona recorre unes paraules que ha sentit i recorre per repenjar la seva fúria dolorida en algun suport, encara que sigui un suport buit. Ella, al capdavall, no té marit ni té fills. Les seves paraules, per dir-ho així, són pura teoria. Però alhora, aquestes paraules, crec, toquen el moll de l'os. El germà, diu Antígona, és insubstituïble. El germà també és el grau de parentiu, amb qui, parlant arcaicament, compartim més sang. Amb el marit o l'esposa, evidentment, no en compartim. Amb el fill, només en compartim parcialment. Els germans, en canvi, comparteixen tota la sang, barrejada del pare i de la mare. Per això els germans són els parents que més s'assemblen, fins al punt que poden ser bessons. És un pensament estrany per nosaltres, però és un pensament present en literatures populars d'arreu del món. El trobem a l'Índia, el trobem a l'Iran, el trobem a Grècia i també el trobem en les nostres rondalles, on sovint els germans s'alien contra altres familiars. Per tant, aquest raonament d'Antígona apunta a la importància de la sang concreta, a la força que guia obscurament la seva acció. Perquè ara veiem encara més clarament que és la proximitat insubstituïble amb el germà el que mou Antígona, no pas el deure diví d'enterrar tots els morts. Antígona no actua per cap principi de solidaritat universal, sinó pel més particular i intransferible dels lligams. Al capdavall, doncs, potser no fem gaire violència a Antígona si diem que representa la família. Però això no és tot. En les obres antigues, el primer vers sempre és molt important. I la tragèdia de Sòfocles comença amb un vers pronunciat per Antígona, que és un vers d'una gran concentració, un vers impossible de reproduir en cap llengua romànica. És un vers que format per una interjecció i 4 paraules que Carles Riba, en la seva versió en prosa, desglossa així. Ets de la meva sang, germana en tot, Ismena estimada. Parla Antígona, naturalment. Ets de la meva sang, germana en tot, Ismena estimada. La primera paraula del grec, després de la interjecció, és koinon, que apela a la comunitat de sang, entre Antígona i Ismena. El fet és que poc després de pronunciar aquestes paraules, Antígona rebutja agressivament Ismena per la seva prudència, fins i tot quan ella s'ofereix a guardar-li el secret de l'acte que cometrà. Aquest vers, per tant, amb aquesta apel·lació a la comunitat de sang, s'esmicola de seguida. De fet, tota la tragèdia l'esmicola, aquest vers. Més endavant, quan Ismena s'inculpa a si mateixa, la seva germana la torna a rebutjar. Quan Antígona ja és a tocar de la mort, en el seu lament, arriba a esborrar Ismena de la família. Afirma, i pel meu destí sense llàgrimes, ningú dels meus no gemega. I més endavant, Antígona s'anomena a si mateixa l'única deixa, l'única resta del casal dels reis. Antígona, s'ha dit algun cop, mata la germana amb les seves paraules. Aquell lligam indestructible de la sang, al capdavall, potser no és tan indestructible. I ara intuïm una altra cosa. Antígona actua pel dolor de veure el germà deshonrat. La força extraordinària de la seva veu, de la seva presència, comple tota l'obra, encara que, com sabeu, desapareix poc després de la meitat de l'obra. Aquesta força és una força sorgida d'un dolor furiós. I com sempre, en situacions d'aquesta mena, les paraules que expressen aquesta força són imperfectes. Primer, Antígona recorre a la retòrica elevada de les lleis no escrites, que era una retòrica que circulava a l'època i que podia servir per justificar actes de menes ben diferents. Després, ja arran de la mort, adreçant-se al seu germà traspassat, no pot fer res més que citar, desencaixant-lo, un passatge d'Heròdot. El públic original ho devia veure més clarament que nosaltres, això. En Antígona hi ha una fúria dolorida que busca paraules inútilment. Paraules que cada cop es revelen insuficients. I per això també desapareix Ismena. Malgrat els discursos, Antígona no és la sang, no és el concepte de la família, que també inclouria la germana, sinó un sofriment concret que augmenta a mesura que es descompon el cadàver de Polinices, amb tota la susceptibilitat i amb tota la insensatesa del sofriment.
Els personatges de Sòfocles fan uns esforços immensos per dominar la vida, per dominar l'atzar, per dominar les amenaces que reben o intueixen. I l'instrument més útil que tenen per exercir aquest domini són les grans paraules, les paraules que els posen sota l'aixopluc dels déus o de conceptes imponents. Així no sorprèn que la tradició hagi acabat presentant Antígona i Creont només sota la llum dels grans ideals. Però a mesura que avança l'acció, veiem com les paraules es van corcant, van sonant cada cop més buides, es fan cada cop més inútils, fins que els personatges mateixos les llencen i es troben davant una cosa que no dominen sinó que els domina. Topen amb un límit que no tracen ells, sinó que els és traçat. Perquè és cert, com es diu sovint, que a l'Antígona tot el que passa és explicable des d'un punt de vista exclusivament humà. Res no requereix la intervenció directa de la divinitat. Alhora, però, sempre s'insinua l'existència d'un segon pla més que humà, que no és una predestinació a la manera de la teologia cristiana, sinó alguna cosa més difusa, alguna cosa que rep tota mena de noms, però resisteix a ser dita d'una manera definitiva. Tot el que fa Creont té conseqüències humanes, humanament explicables, però els guardes han vist un remolí misteriós al voltant del cadàver. Les entranyes de Polinices han contaminat tots els altars. Aterrits pel desordre ritual, els enemics de Tebes s'agiten. Els personatges en aquestes situacions s'adonen que el que els passa és humà i que alhora obeeix alguna llei que no han establert els homes. Palpen, per dir-ho així, la seva façana exterior, la pell vulnerable que separa la mortalitat de l'esfera divina, del vent de l'esfera divina, que és un vent insensible, que bufa sense finalitat ni justificació. És un vent que s'emporta una Antígona posseïda pel seu determini, però també un Èmon desesperat, una Eurídice perduda, un Creont que més que l'encarnació del sobirà absolut és un home que s'ha equivocat i que ho sap i que ho ha perdut tot. I justament perquè bufa aquest vent, els homes a estones ho són tot i a estones no són res. Sòfocles amb prou feines moralitza. Ell mostra i constata. Els intèrprets de Sòfocles de totes les escoles i tradicions sempre s'han barallat amb aquesta mena d'accés de sentit, amb aquest vertigen que intuïm en les seves tragèdies, i han buscat conceptes per delimitar-lo. El poeta Hölderlin descobria en el dol de Sòfocles, en un epigrama cèlebre, la joia més alta. Els filòsofs idealistes dibuixaven esquemes de principis en conflicte. L'humanisme cristià parlava del triomf moral de l'heroi tràgic, malgrat totes les desgràcies. L'hel·lenista Humphrey Quito es referia a la confiança en l'ordre racional del cosmos. Filòlegs més recents han trobat en Sòfocles una denúncia de la crueltat dels déus i de l'absurditat del món. De fet, entre la confiança resignada i la desolació, en els estudis trobem tots els matisos anímics, tots els conceptes imaginables per fixar i reduir la densitat de les tragèdies. Jo, si us he de ser sincer, no puc deixar de notar una certa impotència en tots aquests intents d'atrapar el tràgic. Perquè potser, més que a cap sistema desxifrable, la tragèdia de Sòfocles s'assembla a un lloc. Miro d'explicar-me. A l'últim drama del poeta, l'Èdip a Colonos, hi apareix un lloc imponent. Tota l'acció passa vora un bosc de llorers, oliveres i vinyes consagrat a les Eumènides. Aquí, en aquest bosc, el vell Èdip, sec, desvalgut, diu a les seves filles, que també són les seves germanes, Antígona i Ismena, a totes dues, sense fer cap diferència, els diu que ningú no les ha estimat tant com ell i les fa marxar perquè no vegin ni sentin coses prohibides. Aquí, en aquest bosc, se sent una veu que crida a Èdip. Es fa tard, li diu. I aquí l'heroi desapareix per sempre. Aquest bosc és un lloc que no surt als llibres, observa un personatge que viu a la vora. És un lloc que no surt als llibres, és, podríem dir, una realitat viscuda. I tota l'obra, tot l'Èdip a Colonos es tenyeix de la seva presència inquietant. La tragèdia de Sòfocles és un lloc com aquest. És un lloc que contempla amb indiferència els esforços que fem per reduir-lo a esquema o a concepte. Podem dir, això sí, que hi hem estat. Moltes gràcies.
Bé, espereu-vos un moment, si teniu preguntes. Ara hi ha la Jordina, mira, aquí davant. Bona tarda. La pregunta que et vull fer, és 3 punts, 3 èpoques. Una és l'any, podríem dir, a partir del 33, l'altre és el segle XIX i l'altre és el segle XX, per un cert paral·lelisme que hi pot haver en Antígona de Sòfocles. La primera és, has parlat de l'Evangeli, Jesús. Sabem que Galilea era una ciutat bastant hel·lenista, en cultura molt hel·lenista. Jo crec que Jesús no va estar allà fent de fuster a Nazaret, que eren 300 habitants, un poble de pagès, que podríem dir d'allà on fos, en tots els respectes. Crec que Jesús rep molta influència hel·lenista. I aquesta és una pregunta que no puc afirmar ni podem afirmar, però t'ho demano dintre les meves dubtes, si has arribat a un cert, podríem dir, possible coneixement d'aquest punt de què Jesús va rebre molta influència d'Aristòtel i de Plató. Si no, no s'entén aquest canvi radical, ja que ell era jueu. L'altre ens anem al segle XIX. A Alemanya, has parlat de la Universitat de Berlín, al segle XVIII sabem que a Alemanya impera la il·lustració. En aquest cas, impera el francès, inclús com a llengua. Sabem que aquell, perdó, no sé qui era, Guillermo, doncs deia que més parlava alemany amb els matxos, amb els cavalls, i el francès era el cultural. Llavors, aquesta pujada que té, has parlat de la Universitat de Berlín, clar, pots dir, és un motiu econòmic, la revolució industrial, la pujança de la burgesia, però sí que Alemanya té un fort filosòfic important. Llavors, arribem al segle XX, a Alemanya continuen els metges fent les receptes indicadament en llatí, sempre, en part perquè les plantes és millor descriure-les en llatí, però als anys 70 i 80, doncs els còmics, i abans els còmics per la canalla a Alemanya es feia en llatí. Es feien l'Ànec Donald, que el fèiem aquí a Barcelona, havíem de fer una part en llatí. I l'Astèrix, que no sé si el feien a França o allà on sigui, doncs el feien en llatí. Vol dir que hi havia una cultura filosòfica important. Llavors, clar, com que estem parlant de bèl·lic, llavors jo em pregunto, jo no des del punt de vista econòmic, des del punt de vista econòmic tenim respostes, no? Des del punt de vista filosòfic, com és que arribem a una primera guerra mundial a Alemanya, que no la comença ell, que tots són cosins germans, la majoria, que s'hi adhereix, i com és a la Segona Guerra Mundial, des del punt de vista filosòfic. Ja veus què et dic, no et demano econòmic. Econòmic ja sabem quines són les causes i tot això. Aquest és el punt. I l'altre és un punt arquitectònic. Montpellier, tu saps que hi ha la ciutat aquella, no sé si és del meu fill, que fa que se'n diu Antígona. Que posa, no sé si és per la pau, per no la guerra, contrari a la guerra, però és aquell tros de ciutat que té una estructura romana feta amb formigó, però imitant la, podríem dir una cosa molt ben de pedra, no sé si és anat a Montpellier o es pot veure, i és clar, el nom que li dona a tota aquella ciutat és Antígona. Vull dir, si tens un coneixement que això ens pugui relacionar l'arquitectura amb Antígona. Bé, em costarà parlar de tota la història de la humanitat en 2 minuts. Començo pel final. Antígona, sobretot després de la Segona Guerra Mundial, i de fet entre nosaltres després de la Guerra Civil, passa a ser símbol de fraternitat. A més, passa una cosa curiosa, és a dir, diem fraternitat, nosaltres naturalment quan diem fraternitat pensem en la Revolució Francesa immediatament,
Antígona pensava en un germà concret, però nosaltres pensem en una fraternitat universal, en una fraternitat que supera les diferències ideològiques, nacionals, etc. Intueixo que l'ús arquitectònic del símbol d'Antígona va per aquí, és a dir, Antígona com a símbol de reconciliació, de fraternitat, etc. La pregunta sobre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial és que, no ho sé, a veure, tinc la sensació que darrere de la seva pregunta hi ha la idea que si algú és molt bon filòsof no anirà a la guerra, és a dir, o que no començarà una guerra, o que si algú és molt bon escriptor no començarà la guerra i... Vaja... Com, perdó? Que pensarà abans d'anar a la guerra. Sí, potser pensarà molt bé com s'ha de fer la guerra. És a dir, és el que ha passat històricament. Vull dir que no, la filosofia o la literatura no garanteixen una superioritat moral en aquest sentit. Vull dir, no crec que sigui... Entenc el problema, vull dir, s'ha discutit molt la qüestió de com pot ser que una nació tan culta com l'Alemanya generés el nazisme, però és una pregunta una mica estranya, perquè aleshores... És a dir, clar, aquesta pregunta què vol dir? Que quan hi ha un genocidi al Tercer Món hem de pensar, com que no havien tingut Winckelmann ni Kant ni llegien Sòfocles, és normal que es matin els uns als altres? No. És a dir, les coses no funcionen així, em sembla a mi. Vull dir, no es pot fer cap mena de relació causal entre una gran cultura i una certa, diguéssim, bondat, o vaja, com en vulguem dir, em sembla, no sé. I la primera pregunta, la de Jesús, aquesta ja no, aquesta és realment difícil. A veure, jo no soc expert en història del judaïsme i del primer cristianisme. I d'altra banda, naturalment, els evangelis són textos escrits per persones que no eren Jesús i, per tant, aquestes persones poden haver reinterpretat algunes coses. La figura històrica de Jesús, entenc, no sé, faig un parell de pinzellades, pot ser que hi hagi gent a la sala que tingui idees molt més clares que jo sobre aquest punt. A veure, si llegim, per exemple, la Guerra Jueva de Flavi Josep, que parla de l'època de Jesús, de la guerra, o sigui, de la revolta dels jueus contra l'imperi romà, el que explica Flavi Josep és que en aquella època apareixien líders religiosos en massa, per dir-ho així. N'apareixien molts. I n'apareixien amb un missatge molt radical en un sentit polític, de revoltar-se contra els romans, i podia ser també radical en un sentit intern jueu, d'una nova comprensió de la llei, per exemple. Jo crec que Jesús es pot entendre dins d'aquest context. Pel que fa a la influència de l'hel·lenisme, no sé, hi ha una cosa que això és molt subjectiu, potser no és gaire afinat, però jo quan llegeixo els evangelis, al costat de la literatura grega, tant de l'època com anterior, a mi em resulten un text molt impressionant i molt diferent. O sigui, a mi no em semblen un subproducte de la cultura grega. De connexions n'hi pot haver, naturalment hi ha el començament de l'Evangeli de Joan. Sí, el començament de l'Evangeli de Joan, per exemple, parla del famós logos, que s'ha discutit què vol dir, que han traduït verb a les llengües romàniques. Aquí és evident que hi ha alguna connexió amb la filosofia grega, però això és el començament de l'Evangeli de Joan, no és Jesús necessàriament. D'altra banda, la figura històrica de Jesús, naturalment, és gairebé inaccessible. Vaja. Amb això vull dir que em sembla que en algun moment vostè ha preguntat hi ha influència de Plató i Aristòtil en Jesús? Vaja, pel que tenim jo crec que impossible. No ho sé. És a dir, jo no tinc cap indici que em permeti afirmar això, diguéssim. I crec que Jesús es pot entendre bé... Perdó? Ja, no sé, jo crec que es pot... No, ja ho entenc. No, ja ho entenc. Simplement jo crec que s'han de tenir en compte diverses coses que
que els jueus estaven sota l'imperi romà, això és important, sota domini polític, que el judaïsme estava en un moment de gran crisi i certament hi havia presència hel·lenística, però potser això es nota més, no sé, en Sant Pau després, que aquí sí que es nota, que no pas en algunes paraules de l'Evangeli concretament. Vaja, sí. Hola, bueno. Ara arribarà el micro, em sembla. I tant. Que has resseguit parlant de l'argument de l'Antígona i no has esmentat potser un episodi que també és molt maco i dona potser el to líric a l'obra, que és la intervenció del cor, que parla sobre l'amor, sobre l'eros. Si podria comentar una mica aquest passatge que fa enmig d'una obra tràgica i que parla més de l'estat i no pas del desig. Gràcies. Sí, això és molt interessant. De fet, és una cosa que pensava quan preparava la conferència, que parlo molt poc del cor. N'he dit molt poques coses i el cor és important. El cor és una mica paradoxal com funciona el cor en Sòfocles. El cor, d'entrada, ens sembla a nosaltres que fa una funció universalitzadora, per dir-ho així. És a dir, tenim uns personatges concrets dins de conflictes concrets i després apareix el cor i fa afirmacions sobre la justícia, sobre l'amor, sobre la pietat. Sembla, de fet, molts intèrprets han pensat que aquesta veu tan universalitzadora és propera a la veu del poeta. Podem pensar. És un moment en què sembla que sentim Sòfocles. Però aquesta visió he de dir que ha perdut molt prestigi. De fet, jo crec que no és una visió correcta per una raó. El cor, d'una banda, és un grup de gent concreta. En aquest cas, és un grup de tebans fidels al poder, fidels a tots els reis, a la successió de reis que hi ha hagut a Tebes. I és un grup de tebans que fan interpretacions universalitzadores, sí, de l'acció. Però el que és interessant és que sovint, quan fan aquestes interpretacions, s'equivoquen. És a dir, que interpreten l'acció des d'un punt de vista que no és el punt de vista dels personatges o el punt de vista del conflicte. De vegades, això de vegades es pot explicar més bé, de vegades es pot explicar menys, però en tot cas el que vull dir és que el cor, malgrat aquesta funció universalitzadora, sempre fa una funció dramàtica. En el cas concret de l'Estàsim sobre l'amor, que és una poesia preciosa, amb Sòfocles tenim sovint aquest problema, que la poesia dels seus cors és tan bonica que l'aïllem de l'obra i la llegim com un poema independent. Això també passa al començament de tot, amb el famós cor que diu hi ha moltes coses meravelloses però no n'hi ha cap que ho sigui tant com l'home. Doncs bé, aquest cor sobre l'amor es canta just després que Èmon hagi intentat convèncer Creont de fer-se enrere, de no matar Antígona. Èmon és el promès d'Antígona. Per tant, la interpretació que fa el cor és com que Èmon està enamorat d'Antígona, Èmon lluita contra el seu pare. I de fet, la reflexió sobre l'amor ens sona molt bonica a nosaltres, però la visió del cor no és unívocament positiva. De fet, a la segona, a veure si ho trobo, sí, a l'antístrofa del cor diu, tu, s'adreça a Eros, a l'amor, diu, tu fins i tot dels justos, injustes les ànimes arrossegues a vituperi. És a dir, el que fa és presentar l'amor com una força que pot ser destructiva. I aquesta és la interpretació que fa el cor d'aquesta escena dramàtica, aquesta escena en la qual s'enfronten Creont i Èmon. Alhora, però, s'ha de remarcar que els arguments d'Èmon no són amorosos. En el seu discurs no són arguments amorosos, això és una deducció del cor. Èmon, de fet, arriba a dir a Creont pensa que el poble està a favor d'Antígona. Per tant, fa servir un argument que és polític. I per això mateix aquesta és la visió del cor que es pot veure fins i tot amb una certa ironia, com una interpretació desplaçada, com una interpretació
que és certament poèticament molt impressionant, però que serveix per fer aquest joc dramàtic, per continuar aquest joc dramàtic de malentesos que sovint és la tragèdia de Sòfocles. Més preguntes sobre l'autor, sobre el text? Hola, bona tarda. Moltes gràcies, Raül, de veritat, per aquesta conferència magnífica, i vaig seguir una mica el que vas fent aquí i allà i et felicito per la trajectòria que portes, de veritat. Gràcies. 3 petites remarques, 2 d'elles potser més de caire filosòfic i una potser més filològica. Les filosòfiques són per trencar una llança també en favor de cert apropament filosòfic, que de vegades és reductor però de vegades també fa... Sí, i el filològic també pot ser Exacte, reductor. és a dir, jo crec que aquí... Exacte, amb això no volia dir... Sí. És tràgica, potser, la relació, en aquest sentit, entre un i l'altre. No, jo crec que sí que és una dialèctica entre els 2 apropaments que és molt fructífera, és a dir, ens va molt bé, molt enriquidora. Llavors, la primera remarca filosòfica és que m'interessa saber exactament si el discurs primer de Creont, durant el qual, en el mateix moment que l'està dient, l'està proferint, es comet l'acte transgressor d'Antígona, és exactament simultàniament, perquè després has dit una mica abans. Llavors, ostres, no ho sé si és una cosa o una altra, perquè podem tirar conclusions filosòfiques diferents, no? Petita apèndix a aquesta primera d'això seria, si fos simultàniament, hi ha la interpretació fàcil d'un nomos que en el mateix moment que es diu queda deslegitimat i llavors ens reenvia certes interpretacions marzoanes sobre la impossibilitat del nomos i en el moment que està entenem nomos com a ésser o com a polis o tal, com aquest intent de tematitzar una cosa que no és tematitzable. En el moment que ja ho dius pensant que és absoluta, pam, en aquell mateix moment, i aquesta simultaneïtat pot ser interessant. Si és una mica abans, potser ja no casaria tan bé. T'ho deixo tu perquè m'ho expliquis. La segona remarca filosòfica és la possibilitat d'establir una continuïtat, perquè no m'ha quedat molt clar en referència al passatge que citaves, de dir, bueno, Antígona d'una banda sí que és la qüestió de la raó familiar, però pel seu germà sí, però per la seva germana la rebutja i tal. Això no m'ha quedat molt clar per què la rebutjava i com llavors l'apartaves de la qüestió familiar. Perquè has fet l'exerga aquest referit a Jesús, que diu, no, això... Fins i tot hi ha un moment, no me'n recordo, aquí segur que hi ha gent que ho coneix, això que odia la teva mare, odia el teu pare, no sé si també és una d'aquestes frases que diu Jesucrist que poden frapar bastant, no? Referits a que t'has de separar d'aquesta família. Ja el Badiu interpreta aquesta frase de Jesús en la possibilitat de concebre el subjecte polític, que per ell és un subjecte universal. És a dir, tant la universitat del subjecte és on... Llavors, a partir d'aquest passatge d'Antígona, passant pel rebuig de Jesús a tota la família, fins a les interpretacions polítiques del Badiu, podríem traçar una línia de què és el subjecte universal, polític o no. I en tercer lloc, quan dius al final aquesta comprensió de la tragèdia com a lloc, molt interessant, jo no sóc especialista en tot això, no m'hi he dedicat suficient, però a què es refereixes exactament? Què hi estàs buscant? Alguna cosa que sigui precisament de la tragèdia no tematitzable en una frase, no tematitzable en un conflicte que sigui reductor? I 2 coses en aquest sentit. Una, quan dius aquest lloc no apareix en els llibres, al final d'Èdip a Colona, em sembla. Llibres, a què es refereixen? A quina paraula és en grec i a què es referia? Perquè, clar, llibres, tal com els entenem, no existien. I després, d'altra banda, és com a lloc, ho entenc, perquè hi ha una espaialitat, no ho sé, ara tu em diràs per què, però sí que és cert que conflictes i tensions vàries i plurals sí que estructuren la tragèdia. Llavors, no sé, si cal arribar fins al punt d'entendre-la com a lloc o si es pot pensar com sèrie de dialèctiques no resolubles, que seria potser una mica en la línia de Hegel, que no conec tampoc exactament la seva d'això. Bueno, una sèrie de remarques, però gràcies de veritat per la conferència. Molt bé, moltes gràcies per aquests comentaris tan interessants. Sobre la qüestió de la simultaneïtat,
Jo crec, si no he oblidat algun detall, que és difícil precisar. O sigui, el que veiem és, en primer lloc, un diàleg entre Antígona i Ismena, en el qual Antígona diu que enterrarà el seu germà, tot i que sap que Creont ho prohibeix. Després hi ha l'entrada del cor i després hi ha el discurs de Creont, l'entrada de Creont, i Creont fa el seu discurs en el qual proclama oficialment que està prohibit enterrar Polinices. Quan s'acaba aquest discurs, arriba un guarda que diu que algú ha llançat pols damunt el cos de Polinices. Per tant, és a dir, el que sabem és que Antígona... Un temps verbal del text mateix que implica cosa ja feta. Cosa feta. Ell no ho ha vist, no ha vist que ho fessin. Ell ha vist la cosa feta, sí, exacte. Aleshores, jo crec que el que podem estar segurs és que Antígona no ha enterrat el seu germà després de la proclamació oficial, perquè no hi ha temps. Jo crec que diguéssim, dins del temps dramàtic, que vaja, és un temps convencional, ha d'haver començat l'operació mentre entrava al cor i no sabem en quina mesura s'ha allargat o no. En tot cas, teatralment, això a la tragèdia antiga, els teatres antics tenien 3 entrades. Tenien una entrada a la dreta, una entrada a l'esquerra i una entrada central, que era una mena de porta que representava el palau, podia representar el temple, el que fos. Aleshores, dramàticament, passa una cosa interessant, que és que al començament l'escena està buida i Antígona i Ismena surten de la porta central, surten de dins de casa, sembla. De fet, són part de la família de Creont, un cop morts Èdip, Teucles i Polinices. Surten de dins i tenen una conversa íntima, una conversa que no és de caràcter públic. I aleshores se'n van. Antígona torna a entrar dins de casa, Ismena torna a entrar dins de casa i Antígona se'n va per una sortida lateral. Aleshores entra el cor per l'altra entrada lateral i quan acaba el cor surt Creont per la porta central, o sigui, Creont surt del palau. Antígona ha estat fora d'escena i durant aquest temps ha enterrat simbòlicament Polinices. Jo crec que no es pot precisar gaire més que això. La gràcia és que això és una obra de teatre, per tant, cada representació ha de buscar alguna manera de representar això o no. És a dir, els grecs no ho veien, els grecs l'únic que veien era el discurs que pronunciava el guarda i aleshores s'imaginaven el que explicava el guarda. En les representacions actuals d'Antígona això es pot veure, si ho decidim. Es pot veure al fons, per exemple. Ara no recordo l'Antígona que vam fer a la Biblioteca de Catalunya no fa gaire, no recordo com estava resolt aquest tema, però és una qüestió que justament per l'interès filosòfic que té, teatralment, dramàticament s'hi pot jugar avui i sense fer cap mena de violència al text. És a dir, es pot fer que en el mateix moment en què Creont digui ningú no enterri Polinices, doncs Antígona llenci pols sobre el cadàver. Després, sobre el rebuig d'Ismena. Antígona rebutja Ismena al començament perquè Ismena es nega a col·laborar amb ella en l'enterrament de Polinices. Li diu, nosaltres com a dones no podem desafiar homes. De fet, en la tragèdia antiga en general, en Sòfocles especialment i en l'Antígona concretament, l'enfrontament entre els rols sexuals és molt fort, és molt marcat. Hi ha un moment en l'Antígona en què Creont diu faria riure que nosaltres, homes, fóssim derrotats per una dona. Això hi és constantment. Aleshores, Ismena accepta aquesta divisió i diu nosaltres, dones, no podem desafiar l'ordre masculí. Antígona, per aquesta raó, la rebutja. A més, la rebutja taxativament i aleshores Ismena li diu que ella està disposada a guardar-li el secret i Antígona li diu no, de cap manera, pregona-ho, no vull la teva col·laboració. La rebutja primer en aquest sentit. Després, quan torna a aparèixer Antígona davant de Creont i porten Ismena, aquesta Ismena que representa que és covarda, el que fa és començar a dir que ella ha col·laborat en l'acte i que ella mereix la mort igual que Antígona. I en aquest moment Antígona la torna a rebutjar. En aquest moment es pot interpretar, si voleu, que és perquè Antígona vol salvar la seva germana, però jo crec que la cosa no va exactament per aquí, com a mínim no hi ha altres indicis en l'obra.
I després, quan Antígona ja va cap a la mort, en el seu discurs diu: ningú dels meus no gemega per mi, és a dir, és com si no li quedés cap familiar directe, de sang, i li queda un familiar directe, que és Ismena, i fins i tot arriba a dir de si mateixa: jo sóc l'última resta del casal dels reis. Hi ha una altra resta viva, que és Ismena. En aquest sentit la rebutja, en aquest sentit la fa fora de la família, la fa fora amb les paraules. Això és el que volia dir. Després, sobre la qüestió del lloc, he començat dient que és un intent d'oferir una imatge de la visió, de la comprensió que tinc de la tragèdia ara mateix. Això del lloc, perquè ho deia, no pretenc negar els conflictes es produeixen en un lloc i crec que la idea de conflicte, vaja, és un fet, o sigui, no la idea, sinó el fet que hi ha conflictes en la tragèdia grega, encara que els grecs no ho associessin a la paraula tràgic perquè tenia altres connotacions, és evident que és una qüestió que hem de tenir en compte. El que volia dir amb això del lloc és que un lloc concret, un lloc on vas, és una cosa irreductible. El lloc no és l'espai geomètric, no és l'espai que té punts que podem esmentar donant unes coordenades. Un lloc és una vivència que no podem reduir a concepte, de la qual parlem amb conceptes, efectivament, però que no podem reduir a concepte. I hi ha el tòpic, si voleu, del genius loci, d'aquesta cosa que no saps què és exactament quan vas a un lloc, però és allò. La meva comparació anava per aquí, és a dir, naturalment si vols és un cul de sac, però em sembla que cal remarcar-ho de vegades, que les nostres comprensions massa esquemàtiques fan fallida, i vaja, anava per aquí la meva idea. Pel que fa a la qüestió dels llibres, l'original diu logoi. Logoi són discursos, però logoi, naturalment hi ha un anacronisme en el sentit que en el temps del mite no hi ha llibres, però això en la tragèdia no és un gran problema, vull dir, ells s'adrecen a un auditori del segle V i en el segle V hi havia llibres, no com aquests, sinó rotlles de papir, que en diem llibres convencionalment, però vaja, segurament logoi té aquest sentit, segurament el que vol dir el personatge, que és un personatge humil, de fet en Sòfocles, igual que en l'Odissea d'Homer, els personatges humils solen ser portadors de la veritat, els pastors de l'Èdip rei, els guardes de l'Antígona. Doncs aquest personatge humil, el que vol dir és que aquest bosc no és un bosc cèlebre del qual parli Heròdot, per exemple, o no és un bosc cèlebre del qual parlin els que fan grans discursos celebratoris, sinó que és un bosc humil, un bosc que només coneixen els que hi viuen a la vora. Per això, justament per això també l'he pres com a exemple de lloc. Doncs si no hi ha res més, moltes gràcies, Raül. Són 9:15, donem l'acte per acabat, sí? Moltes gràcies. Gràcies a tothom.